Amb 1.600 treballadors i 65 empreses, el Viladecans Business Park arriba a la seva primera dècada i consolida el seu impuls a la diversificació de l'activitat econòmica. A més, la seva situació, marcada per la proximitat a l'aeroport i Barcelona i la fàcil connectivitat amb la línia de Rodalies i la C32, ha estat un element clau per superar els anys de la crisi. En un moment que començava la crisi econòmica, Viladecans va començar posant en marxa aquest espai tan magnífic i a més ha estat un èxit, ja que s'ha omplert amb aquests anys. A més, avui fem aquest 10è aniversari coincidint precisament amb l'anunci d'una nova inversió per la ciutat, una inversió molt important que és el headquarters de la companyia Roca. Per tant, jo crec que marca un inici d'una recuperació econòmica i d'un canvi amb l'estratègia econòmica de la ciutat que està continuant i que s'està consolidant. Hi ha molt bona col·laboració amb l'Ajuntament de Viladecans, que intenta sobretot crear sinergies amb la gent que treballa aquí i al final creiem que és un lloc que està molt ben comunicat, a prop de Barcelona i que té a la vora una infinitat de serveis que ajuden a les persones que treballen aquí a poder desenvolupar millor la seva feina. Coincidint amb l'acte d'aniversari, el Parc de Negocis ha presentat una renovació de la seva imatge corporativa. Actualment, el Viladecans Business Park suma 34.000 metres quadrats destinats a la instal·lació d'empreses i té una ocupació del 85%. La veritat és que el parc s'ha donat tot el seu suport des de l'inici. Van comptar amb el recolzament d'altres companyies que també es van sentar a aquest parc i amb aquestes sinergies hem tirat endavant. L'acollida ha sigut molt bona. La veritat és que l'atenció excel·lent per part del centre i estem molt contents, hem anat creixent i estem molt còmodes i espero que estiguem durant molts anys. Des de l'Ajuntament i la resta d'agents implicats s'està treballant perquè durant els propers anys s'ampliï el Viladecans Business Park.